Bé, molt bona tarda a tothom i benvinguts a un nou acte de la secció de filosofia de l'Ateneu Barcelonès. Una altra vegada és un goig realment veure la sala tan plena, tanta gent interessada per la filosofia avui dia. Tal com sabeu, en l'acte d'avui parlarem sobre el relativisme moral i les seves relacions amb l'ateisme. Això ens fa pensar, vulguem o no, a la frase atribuïda a Dostoievski, que també sona bastant a Nietzsche, de «amb Déu mort, tot està permès». Efectivament, aquesta pèrdua de fonament doncs, pot tenir outputs nihilistes que fan que tot estigui permès i que res tingui sentit. Però realment està tot permès per evitar respondre que sí, que és una gran temptativa per molts pensadors. Hi ha d'altres pensadors que proposen que el nostre sentit moral pot ser explicat sense problema per un procés evolutiu que estigui mancat de guia intel·ligent. No obstant, recentment hi ha hagut alguns altres filòsofs que han plantejat que hi ha una tensió oculta entre aquests tres elements que he mencionat, ateisme, evolució i realisme moral, que ens han de portar a abandonar-ne o matisar-ne algun d'aquests tres. Així doncs, en aquest acte ens proposem exposar aquest suposat conflicte, aquesta suposada tensió, sobre la taula, i posant sobre la taula algunes propostes per la seva solució. I per fer-ho ens acompanyarà un convidat de luxe com ho és l'Enric Fernández. L'Enric va estudiar filosofia a la Universitat de Navarra i va continuar els seus estudis a Barcelona fent un màster en filosofia política a la Universitat Pompeu Fabra i posteriorment fent la seva tesi doctoral a la Universitat de Barcelona, en una tesi precisament dedicada al fonament metafísic de l'ètica en Aristòtil i en Sant Tomàs. Entre la seva recerca recent hi destaquem publicacions relacionades amb l'ateisme i la divinitat, entre moltíssimes altres coses. A banda d'això, suposo que molts també el coneixereu pel seu canal de divulgació filosòfica, que es diu Addictos a la Filosofia, en el que principalment doncs, distribueix contingut filosòfic i intenta acostar doncs, diferents autors i posicions filosòfiques per YouTube, doncs, per tots els públics. És un canal que compta amb més de mig milió de seguidors, així que no és broma la cosa. Només ens queda ja agrair a l'Enric per haver vingut i agrair-vos a tots vosaltres també per haver assistit a l'acte i res, desitjar que us agradi molt. Moltes gràcies. Molt bé, hola, funciona. Moltes gràcies Martí, moltes gràcies a l'Ateneu per aquesta invitació, em fa realment molta il·lusió estar aquí en aquesta casa que té tanta història dintre d'aquesta ciutat. I em fa molta il·lusió veure tanta gent aquí interessada per temes filosòfics i en concret per al tema que ens ocupa avui. El títol de la xerrada és Una evolució sense Déu, un problema pel realisme moral, però en comptes d'entrar en matèria directament, m'agradaria introduir-ho amb una petita història completament verídica, 100% real, no fake, que diu el jovent, d'una experiència mística que vaig tenir fa molt poquet, comença de la manera més creïble possible, que és quan, per fi, després de molt d'esforç, vaig aconseguir entendre la fenomenologia de l'esperit de Hegel. Recordo que era un dia molt calorós, feia molta calor, l'esforç intel·lectual encara, diguem, estava sufocant més, però per fi, potser era la una del matí, les dues del matí, vaig tenir la intuïció d'entendre completament el pensament d'aquest gran autor i just en aquell moment, just en aquell instant, tan clar com els veig jo aquí avui a vosaltres davant meu, vaig veure aparèixer davant de la meva persona una figura humanoide, brillant, estava feta completament de llum, que em va dir que era el fantasma de les possibilitats no realitzades. Em va dir que com que havia entès finalment com que havia donat amb la clau de la filosofia hegeliana, se m'havia concedit la possibilitat de visitar un d'aquests mons possibles, no?, de la filosofia analítica que no han estat realitzats però que existeixen en algun lloc d'aquest espai modal infinit. Jo vaig demanar-li si era possible visitar algun món on els filòsofs ens guanyessin bé la vida. Se'm va quedar mirant així i em va dir que, sisplau, li posés més fàcil. I em va proposar doncs, que si volia, si em feia gràcia, em podia portar a un món possible on l'evolució, en comptes de donar només una única espècie racional, havia donat múltiples espècies racionals. Hi havia molts animals, molts éssers vius, que eren capaços de filosofar, pensar, reflexionar i discutir. I jo no tenia res millor a fer, acabava d'entendre el pensament de Hegel, recordeu, no? Per tant, li vaig dir, d'acord, porta'm a aquest món possible. Em va traslladar en aquest món i va ser una de les experiències més estranyes de la meva vida. Vaig poder conèixer filòsofs molt
extravagants. Per exemple, recordo tenir la conversa amb una formiga racional amb la qual em vaig posar a discutir sobre els mèrits del totalitarisme. La formiga em raonava filosòficament d'una manera lògica impecable que el totalitarisme era la millor forma de govern, era la forma de govern més ètica, la més adient, la que més s'adeia amb el valor moral, amb el bé absolut. Deixar, diguem, jo li parlava del valor de l'individu, de la persona individual, i se'm reia a la cara, em deia, això són tonteries, això no té cap sentit, l'únic valor que té l'individu és el de morir a la col·lectivitat, morir pel bé comú, etc etc. Jo li intentava raonar, no, escolta, i... perquè, per exemple, una de les pràctiques que intentava justificar d'aquella manera seva tan raonada era una pràctica molt comuna a la seva colònia, que era desfer-se de totes les formigues doncs, que eren deficients d'alguna manera. I jo li deia, no, però el valor de l'individu i de la persona, cada vida és única, cada vida és sagrada, i la formiga, que no, que tot això són tonteries. Si un ésser no és capaç de contribuir en res a la col·lectivitat, doncs se l'ha d'eliminar, no? Recordo també en un altre moment tenir una experiència similar quan estava discutint amb un llop racional. El llop racional em defensava una ètica de la submissió a l'alfa. Em deia, l'alfa és el que té el dret absolut natural de governar sobre tota la resta i si no hi ha ningú que sigui més fort, tots ens hem de sotmetre a ell, és la nostra obligació, el nostre imperatiu categòric i no hi ha res a fer. Es reia de conceptes com la igualtat, la justícia distributiva, la igualtat d'oportunitats, tot això li semblaven conceptes completament irrisoris. Recordo també tenir una conversa amb dues mantis religioses, una femella i una mascle, i jo, completament sorprès, atenia el que m'estaven explicant, la femella m'estava parlant de com era el seu dret natural canibalitzar el mascle després de l'acte de la reproducció, i el mascle em deia que era el seu deure natural deixar-se canibalitzar per la femella i que això no anava en contra en absolut de cap tipus de moralitat, cap tipus d'ètica. Al contrari, actuar en contra d'aquests instints era l'acció antinatural, l'acció contra natura, no? Recordo també veure amb sorpresa i amb terror com diverses granotes racionals abandonaven completament la seva progènia, els seus descendents, sense cap tipus de remordiment, i ho justificaven de manera filosòfica segons uns principis completament lògics i coherents. I no els vull parlar de la meva experiència amb un grup de bonobos, perquè seria una mica pertorbador si algú vol després buscar el que fan els bonobos en el seu temps lliure, doncs es pot fer una mica la idea del tipus de coses que em justificaven de manera filosòfica. Aquesta experiència em va deixar completament tocat, perquè jo vaig veure que totes aquestes espècies racionals, tots aquests individus racionals, tenien codis ètics completament diferents, en ocasions completament oposats, i que no tenien en absolut cap manera comuna de poder-se entendre entre ells i de poder-se posar d'acord i construir una ètica en comú. I en aquell moment se'm va ocórrer, bueno, això es deu als seus diferents orígens evolutius que, degut a les pressions evolutives que cadascuna d'aquestes espècies ha patit al llarg de la seva història, se'ls hi han, d'alguna manera, exacerbat unes certes intuïcions, unes certes inclinacions, unes certes tendències valoratives en comptes d'unes altres. I, d'alguna manera, vaig quedar-me amb aquesta explicació. I llavors va néixer en mi la gran inquietud, perquè al cap i a la fi, en el món real, els éssers humans, també venim del mateix tipus de procés evolutiu que venien aquestes espècies i si aquest fet em feia d'alguna manera mirar amb sospita els diferents sistemes ètics que defensaven aquestes altres espècies, també m'havia de fer mirar amb sospita qualsevol sistema ètic que poguéssim construir els humans a sobre de les nostres intuïcions morals bàsiques que ens han estat donades per aquest tipus de procés, no? I llavors vaig caure que jo havia llegit sobre aquest tema. Vaig caure, escolta, jo ho he llegit, això és l'argument de Sharon Street. En el 2006, una filòsofa, Sharon Street, publica, que per cert, vaig tenir la idea de titular aquesta xerrada Sharon Street, un carrer sense sortida pel realisme moral, però al final no ho vaig fer, no? Ja veieu que el meu sentit de l'humor
és molt exquisit, però bé. Sharon Street publica el 2006 un article titulat Un dilema darwinista per les teories realistes del valor, on justament el que ella planteja i el que ella proposa, i és un article que al llarg dels anys s'ha convertit en un lloc de trobada de la discussió al voltant d'aquest tema, ella el que proposa justament és que aquesta història d'origen evolutiva sobre les nostres intuïcions morals bàsiques ha de despertar precisament aquesta actitud d'escepticisme cap a elles, ha de despertar aquesta actitud de sospita cap a elles. No? Per què? Anem primer a intentar posar sobre la taula alguns conceptes. Què volem dir quan parlem del realisme moral? Quan parlem de realisme moral estem parlant d'una teoria sobre l'ètica, sobre el valor, sobre el bé, que el que ens està dient és que hi ha una sèrie de fets o veritats morals objectives independents de l'opinió humana, independents del pensament humà, que d'alguna manera estan allà, simplement, com quasi podríem dir com les veritats matemàtiques, no? De manera eterna, i que l'ésser humà, amb les seves capacitats cognitives, les pot, d'alguna manera, conèixer, les pot assolir, no? Les pot captar. És la idea que els éssers humans tenim dintre una mena de sisè sentit, no? A més dels ulls, les oïdes, el tacte, tenim un sisè sentit, que seria un sentit moral, que és el que ens permet, d'alguna manera, doncs, podríem dir, a través de les diferents reaccions que tenim espontàniament davant de reaccions de gust, d'una certa acció em sembla agradable, una certa acció em sembla desagradable, certs sentiments, certes emocions que tenen un caliu moral, doncs a partir d'aquest tipus de reaccions completament naturals i espontànies, és com aquest sentit moral que ens està informant sobre un fet objectiu que és independent d'aquest sentit, sí? És com una finestra, és una finestra a la realitat moral. Igual que els ulls són una finestra a la realitat visible, sí? Aquest sisè sentit moral és una altra finestra, una mica més intangible, podríem dir-ho d'aquesta manera, cap a aquesta altra realitat moral, aquesta realitat dels valors o dels fets morals. Una finestra fal·lible, sí? Es pot equivocar, igual que es poden equivocar en molts dels altres sentits que tenim, no? A qui no li ha passat veure de lluny un amic seu, posar-se a saludar-lo i tal, i després s'acosta i resulta que no era el seu amic i et mores de vergonya i tal, no? Doncs tots els nostres sentits són fal·libles d'aquesta manera, però també són fiables, no? Doncs el que planteja el realisme moral és que el mateix hem de pensar del nostre sentit moral. I el que ve a plantejar Sharon Street en aquest article, diguem, en aquest article seu del 2006, és que justament una explicació evolutiva de l'origen d'aquest sentit moral, el que ens hauria de fer és sospitar de la informació que ens està donant. Sí? Per què? Perquè quan un es dona compte de que l'origen, de que aquest sentit moral està produït, ve donat per un procés que no està primàriament interessat en la veritat moral transcendent, objectiva. No? No està interessat en això, sinó que està interessat primàriament en la reproducció i en la supervivència de l'espècie. D'alguna manera el que hem de veure és que el nostre sentit moral ens està donant unes certes informacions que no estan a priori connectades necessàriament amb aquesta veritat moral sobre la qual en principi sembla que ens està informant, sinó que està connectada principalment amb la reproducció i la supervivència de l'espècie. I quan un es dona compte d'això, quan un veu que l'explicació sobre l'origen d'un cert sentit està desconnectada de la veritat de la qual se suposa que ens està informant, ha de començar a sospitar. Perquè fins i tot si aquesta veritat moral fos diferent o si no existís, aquest sentit nostre ens estaria dient exactament el mateix, no? Un exemple que posa Street en el seu article, no? Un d'aquests sentiments morals bàsics que té tot ésser humà, o una d'aquestes intuïcions morals bàsiques que té tot ésser humà, és que, d'alguna manera, els pares tenim obligacions especials cap als fills que no tenim cap a la resta d'estranys, no? Una explicació evolutiva d'aquest fet és bastant evident, no? Si imaginem que tinguéssim un cert organisme que la seva tendència innata fos a pensar que no ha d'ocupar-se de la seva progènia, no? O que s'ha d'ocupar de la seva progènia, però exactament de la mateixa manera de que ha d'ocupar-se de la resta d'éssers vius, per exemple, o de la resta d'éssers de la seva espècie. Un ésser que tingués aquest tipus d'inclinacions
seria molt més difícil que transmetés els seus gens i, per tant, que transmetés allò on està codificada aquesta inclinació als seus descendents, perquè tindria descendents i no s'ocuparia d'ells i, per tant, no sobreviurien, etcètera, etcètera, no? En canvi, si nosaltres el que tenim, si apareix en un moment una sèrie, una inclinació a tractar la nostra descendència d'una manera especial, l'evolució, la selecció natural, el que garantitzarà és que aquesta inclinació es propagui al llarg del temps i, d'alguna manera, el que farà serà seleccionar aquesta inclinació per sobre de la resta. Per què? Perquè dona una certa avantatge evolutiva a l'hora de passar els teus gens i garantir que els teus gens es propaguin al llarg del temps, no? Però fixeu-vos que aquesta explicació que hem donat d'aquesta intuïció està completament desconnectada de si és veritat o és fals que els éssers humans tenim realment obligacions especials cap a la nostra descendència. Fins i tot si fos fals que els éssers humans tenim obligacions especials cap als nostres fills, seguiria sent avantatjós des d'un punt de vista evolutiu que tinguéssim aquesta inclinació natural i espontània, d'acord? Llavors, ell el que planteja és el següent, no? Un cop ens donem compte de que nosaltres tindríem totes aquestes intuïcions morals bàsiques, fins i tot en el cas que no fossin veritat, hem de començar a sospitar de si són veritat o no són veritat, no? D'alguna manera, la idea és que la història d'origen del nostre sentit moral no inspira confiança, no? Vostès saben com tots els superherois tenen la seva història d'origen, no? Batman, per què és Batman? Batman, doncs perquè en un moment un criminal va matar els seus pares, no? Quan sortien del teatre, això el va fer comprometre's amb la justícia. Aquesta és la història d'origen de Batman, no? I és una història d'origen que, com diu el jovent, mola, no? Mola molt. Doncs el que està dient Street és que la història d'origen del nostre sentit moral no mola, no mola, no inspira confiança, perquè justament és una història d'origen que ens està dient que aquest sentit moral que creiem que tenim ens estaria donant la mateixa informació fins i tot si els fets morals fossin diferents. Sí? Fins i tot si els fets morals fossin diferents, perquè seguiria sent evolutivament avantatjós tenir aquest tipus d'intuïcions morals bàsiques. Llavors, un cop un es dona compte que aquest tipus d'intuïcions no han estat seleccionades perquè ens estiguin informant realment d'una veritat moral, sinó que han estat seleccionades perquè són avantatjoses per la supervivència i la reproducció, això ha de despertar les sospites. Anem a avançar-nos algunes objeccions. Una objecció potser evident és la següent. Molt bé, senyora Street, però escolti, els meus altres sentits, com per exemple la vista, anem a centrar-nos en la vista també té un origen evolutiu. La nostra vista també té un origen evolutiu. Jo també puc fer una història d'origen sobre el meu sentit de la vista que m'estigui parlant de l'evolució, la selecció natural, etc. I no per això he de posar-me a dubtar de la informació que em dona la meva vista. No per això he de posar-me a dubtar, per exemple, que jo els estic veient aquí ara, vostès. Què diu Street? Sí, és cert, però hi ha una diferència crucial, que és la diferència sobre la qual es basa l'argument, i la diferència és la següent. La història evolutiva del nostre sentit de la vista sí que ens inclou una connexió molt evident amb la veritat. Sí? Per què? Perquè, d'alguna manera, el sentit de la vista té un avantatge evolutiu perquè ens informa d'una manera relativament encertada de la realitat que ens envolta. Sí? I gràcies a que ens informa d'una manera encertada de la realitat que ens envolta, jo tinc un avantatge pel que fa a la reproducció i a la supervivència respecte a un ésser que tingui un sentit de la vista més deficient o directament no tingui sentit de la vista. Per què? Perquè jo puc veure el depredador de seguida que se m'acosta. I un cop el puc veure, un cop el meu sentit de la vista m'està informant d'un cert fet físic objectiu, que és la presència d'un depredador, és a dir, em dona accés a un fet vertader de la realitat que posa en perill la meva supervivència, doncs si jo tinc aquest tipus de sentit, això sí que em permet, d'alguna manera, sobreviure amb més probabilitats. Per tant, la història d'origen evolutiva del sentit de la vista sí que inclou una referència explícita a la veritat del seu objecte. Sí? O sigui, en el món possible que jo vaig visitar, la meva experiència mística, no es posaven d'acord sobre els fets morals bàsics, però sí que es posaven d'acord de seguida que entrava un depredador a l'habitació. Sí? Per què? Perquè
el sentit que informa sobre la realitat exterior, l'avantatge evolutiu que té està justament en que t'informi de manera adequada de la realitat exterior. Però clar, el mateix no passa amb els fets morals, no? O sigui, no, la llei moral no pot amagar-se al darrere d'un arbre i, no sé, tirar-te a sobre alguna cosa o menjar-se't o, no sé, o l'imperatiu categòric, si no el segueixes, per molt que a Kant li agradés que sí, no et quedaries estèril si no segueixes l'imperatiu categòric, no? No et passa res. No hi ha una amenaça. Els fets morals, diguem, d'alguna manera, no representen cap amenaça a la supervivència ni a la reproducció, Raon Street. Llavors, el que tenim aquí és una diferència bàsica, crucial, que justament el que fa és que sí que ens sorgeixi aquest escepticisme respecte del sentit moral que no ens sorgeix respecte del sentit de la vista, perquè el sentit de la vista sí que està connectat. L'avantatge evolutiu que representa el sentit de la vista sí que està connectat d'una manera clara i evident amb la veritat del seu objecte, sí? Amb la veritat de la informació que ens està donant. En canvi, l'avantatge evolutiu que representa el sentit moral no està connectat d'aquesta manera evident amb la suposada veritat d'uns fets morals. Val? Llavors, és aquesta desconnexió entre avantatge evolutiu i veritat la que fa que sorgeixi el dubte de ostres, si l'ésser humà tindria aquestes mateixes intuïcions morals bàsiques, fins i tot en el cas que no fossin veritat, perquè fins i tot en el cas que no fossin veritat seguirien sent evolutivament avantatjoses, doncs quina garantia tinc de que realment una evolució no guiada per cap tipus de principi del valor o per cap tipus d'intel·ligència hagi acabat donant justament amb aquelles intuïcions morals que són les correctes, no? Això és el que planteja Street, no? L'explicació evolutiva del nostre sentit moral no necessita fer referència a la veritat, a diferència de l'explicació evolutiva del nostre sentit de la vista. Una segona objecció que se'ns pot ocórrer, no? És la següent. Deixeu-me veure. És la següent. És una altra objecció que Street planteja en el seu article. Molt bé. Però nosaltres no ens guiem només per intuïcions, no? La nostra, diguem, els nostres sistemes ètics no estan guiats exclusivament per intuïcions, estan guiats per la reflexió, el pensament racional, la filosofia, el pensament crític, etc. No? És a dir, i tot això sí que són, d'alguna manera, eines que ens poden ajudar a orientar-nos a dintre de tot aquest tema, no? Perquè una de les coses que Street planteja és que pensar-se que una evolució no guiada pot d'alguna manera acabar donant peu al sorgiment de les intuïcions morals correctes, és una mica com pensar-se que un pot sortir amb vaixell des de Barcelona i arribar a les Canàries però simplement deixant-se emportar pel vent. No? És en plan, diu Street, és possible, sí, és possible, però és extremadament improbable. El més probable és que acabis a qualsevol altre lloc. No? Llavors, aquesta segona objecció plantejaria, sí, molt bé, efectivament, si fessis això, el més probable és que no acabessis al lloc correcte, però és que, pròpiament parlant, no fem això. Nosaltres no ens guiem només per intuïcions morals, sinó que també hi fiquem la filosofia, l'ètica, el progrés cultural, la reflexió crítica, etc etc. I tot això són les brúixoles, no?, que per seguir amb la metàfora ens estarien, d'alguna manera, orientant en aquest viatge des de Barcelona fins a les Canàries. Com aborda Street aquesta objecció? Bé, de la següent manera. Ella diu el següent. És veritat que no ens guiem exclusivament per intuïcions, però el que és la reflexió filosòfica ètica no pot sortir del marc natural, del marc que la naturalesa, del marc d'intuïcions bàsiques que la naturalesa li ha donat a l'ésser humà. No? És a dir, la raó d'alguna manera és com la raó filosòfica es troba dintre d'una naturalesa amb tota una sèrie de tendències valoratives i el que fa és intentar jutjar si totes aquestes tendències són coherents entre si, en cas que no ho siguin, quina hem d'abandonar, quina hem de matitzar, etc. Però el que no pot fer la raó és com sortir-se de tot aquest cúmul d'intuïcions morals bàsiques, sortir-se i jutjar-les des de fora. Sempre les jutjarà en termes d'una altra intuïció moral bàsica que tindrà, no? Llavors, el problema que ella està assenyalant és que són aquestes intuïcions morals bàsiques sobre les quals es construeix tota la reflexió filosòfica ètica posterior, tot el progrés cultural ètic posterior, són aquestes les que d'alguna manera estan contaminades
per la història d'origen evolutiva. No? I quan un contamina, d'alguna manera, les peces bàsiques amb les que es construeix tot el sistema, amb les que es construeix tot l'edifici, tot està contaminat. No? Per molta reflexió filosòfica que un pugui fer a partir de peces que no tenen cap garantia de ser vertaderes, els resultats tampoc tindran cap garantia de ser vertaders. No? Per tant, per ella, per Street el que planteja és que realment això no ajuda, no resol realment el problema. El problema segueix estant allà i el problema segueix sent que totes aquestes intuïcions morals bàsiques que tenim i que d'alguna manera orienten la reflexió filosòfica des de la base, són aquestes les que estan contaminades per la història d'origen evolutiva. Són aquestes les que, quan nosaltres reflexionem sobre el seu origen evolutiu, veiem que les tindríem fins i tot si no fossin veritat. Sí? Perquè fins i tot en el cas que aquestes intuïcions fossin falses o que la veritat moral fos diferent, en la nostra història evolutiva seguirien havent estat avantatjoses. No? Tornem a l'exemple de la intuïció que els pares tenim unes obligacions especials respecte dels fills. No? Hauria estat igual d'avantatjós des del punt de vista evolutiu si hagués estat fals que si hagués estat veritat. No? Per tant, s'ha desconnectat d'alguna manera la veritat de l'origen, de l'explicació de l'origen, i això ha de fer sospitar. No? No hi ha cap garantia que realment aquest sentit moral que té aquestes peces tan bàsiques ens estigui informant d'una cosa real. Llavors, pensem-ho també de la següent manera. Una altra manera de veure l'argument és la següent. De vegades, en la discussió sobre aquest tema, es fa servir una expressió que és el següent: contrafàctics darwinistes. Val? Un contrafàctic és una cosa que és contrària als fets. Val? Una proposició contrafàctica és una proposició, una frase que et parla d'una cosa que no ha passat. Per exemple, jo estic ara aquí a l'Ateneu donant una conferència, és una proposició fàctica, sí? Però, en canvi, la proposició de el 4 de juny, a aquesta hora, jo m'hauria pogut posar malalt i no venir a la conferència, és contrafàctica. Està expressant una possibilitat, no? És una possibilitat, podria haver passat, però no ha passat, és contrafàctica. No? Llavors es parla dels contrafàctics darwinistes, que en el fons és el que està a la base de l'experiència mística que jo els he explicat al començament. Per què? Perquè pensem el següent. Si nosaltres, d'alguna manera, aconseguíssim rebobinar la pel·lícula de l'evolució i tornar-la a posar, el més probable és que, donada la contingència de la història, la contingència de tots els elements que hi ha, és que l'evolució de l'espècie humana hagués sigut completament diferent, no? O que no hagués evolucionat l'ésser humà, hagués evolucionat una altra espècie racional o el que sigui, però la idea és aquesta, no? I si nosaltres, les condicions en les que la nostra espècie ha evolucionat haguessin estat diferents, les intuïcions morals a les quals hauríem arribat, d'alguna manera, les intuïcions morals bàsiques, de nou, haurien estat igual de diferents. Tornem a pensar, no?, una altra vegada, en aquestes formigues que defensaven l'ètica del totalitarisme, el llop que defensava l'ètica de l'alfa, les mantis, l'ètica del canibalisme, etc, etc. És a dir, ja en l'espai de possibilitats, no?, en l'espai de resultats possibles, d'alguna manera, del procés evolutiu, hi ha moltíssims conjunts diferents i antitètics, oposats, d'intuïcions morals bàsiques. I ara la pregunta que sorgeix és la següent. Darwin també parlava d'això. Darwin, hi ha un moment a l'origen de les espècies, no?, que parla, diu alguna cosa així com si l'home hagués estat d'alguna manera educat o hagués evolucionat sota les mateixes condicions que les abelles, doncs no hi hauria, per exemple, ningú que suposés a que l'abella reina matés les seves germanes, tothom ho consideraria un deure sagrat de l'abella, a ningú se li ocorreria intervenir, etc. No? Llavors, ja com aquesta, sembla que podem dir això, no? Que dintre de l'espai de possibilitats, tots els resultats, els diferents resultats possibles de la història evolutiva, pel que fa a les intuïcions morals bàsiques, inclouen moltíssimes intuïcions que nosaltres, des de la perspectiva, diguem, actual, des de la perspectiva moral actual, la que tenim nosaltres, ens semblarien completament atroces, no? Com a mi em semblaven les ètiques de moltes d'aquestes altres espècies racionals amb les que vaig tenir l'oportunitat d'interactuar, no?
I llavors sorgeix el pensament de, clar, realment nosaltres com a espècie estem en una millor posició que aquestes altres espècies possibles respecte a la veritat moral? I sembla que la resposta que hem de donar és que no. Sembla que la resposta que hem de donar és que no. Perquè els fets són literalment els mateixos, no? Tenim les intuïcions morals bàsiques que tenim perquè són les que van ser més avantatjoses per als nostres avantpassats en les condicions evolutives contingents que els hi va tocar viure en el seu moment, no? Llavors, una vegada un es dona compte com d'aquesta... Hi ha una mena de, com de gran desacord contrafàctic, no? Podríem dir. És com si nosaltres ens inventem en el llenguatge aquest dels filòsofs analítics, si pensem en els mons possibles, no? Com diferents universos alternatius i tal, si aconseguíssim posar en un mateix congrés de filosofia ètica els diferents filòsofs de les diferents espècies possibles, no aconseguiríem posar-se d'acord en res, no? Hi hauria un desacord ètic fonamental. I la gran pregunta que sorgeix és, vale, però nosaltres com a espècie no estem en una millor posició epistèmica que aquestes altres espècies que nosaltres creiem que estan completament equivocades, no? Per tant, d'alguna manera sembla que tota aquesta situació ens ha de portar a rebaixar la confiança que tenim en el fet de que les nostres intuïcions morals bàsiques ens estiguin informant sobre fets realment objectius, independents, no? Del nostre pensament. És una mica semblant a, imagineu-vos això, no? O sigui, si jo encarregués un termòmetre, imagineu-vos que compro un termòmetre a través d'Amazon, no? I m'arriba el termòmetre i està a la meva habitació i posa que estem a uns 30 graus, posem, val? I la meva dona, imagineu-vos que ha comprat un altre termòmetre també, l'ha comprat a la mateixa botiga, a Amazon, etc. Li arriba i el seu termòmetre diu que són 27 graus. Tenim un desacord fonamental, no? Els dos estem fent servir la mateixa eina, estem fent servir la mateixa eina per esbrinar la temperatura. Tenim un desacord fonamental, no? Perquè la meva eina diu que són 30 graus, l'eina de la meva dona diu que són 27, i no tenim en aquell instant cap mitjà independent, cap eina independent per intentar esbrinar quin dels dos té raó, quina de les dues eines està informant-me realment sobre la veritat, no? En una situació així, seria com irracional que jo digués no, són 30 perquè això és el que diu el meu termòmetre. I com que és el meu termòmetre, jo em fio del que diu el meu termòmetre. El que diu el teu, no. Sí? Seria irracional això, no? Doncs de la mateixa manera seria irracional que jo compro el termòmetre, em dona 30 graus, si jo aprengués d'alguna manera, no sabem molt bé de quina, però si jo d'alguna manera aprengués que si hagués comprat el termòmetre un segon després hagués rebut un termòmetre que m'hauria donat 27 graus, estaria en la mateixa situació. En aquest cas, no seria un conflicte entre la meva eina i l'eina de la meva dona, però sí que seria un conflicte entre l'eina que tinc actualment i l'eina que podria haver tingut si les circumstàncies haguessin estat diferents, no? Si jo aprenc això, tampoc té sentit que digui no, em quedo amb que són 30 graus perquè és el que em diu el termòmetre que m'ha tocat, sí? No tindria sentit. Llavors, això traslladat a la nostra situació. Nosaltres, d'alguna manera, la nostra història evolutiva ens ha donat una eina, que és un sentit moral. Aquest sentit moral ens està suposadament informant sobre una sèrie de fets morals. Coses com que els pares tenen obligacions especials cap als fills. Coses com que si una persona és altruista, doncs se l'ha d'admirar, etc, etc, no? Però degut a la història evolutiva d'aquesta eina, sabem que si les condicions haguessin estat una mica diferents, fàcilment ens hagués pogut donar resultats completament oposats, sí? Per tant, estem com en una situació molt similar a la del termòmetre i sembla que l'actitud racional és la de dir, bueno, doncs, suspenc el judici respecte a si aquesta eina que tinc m'està informant realment sobre una realitat moral objectiva o no. Sí? És a dir, sembla que, igual que he de ser escèptic dels resultats del termòmetre, sembla que he de ser escèptic dels resultats del meu sentit moral actual. Quines solucions hi ha? No? És a dir, aquest és, diguem, l'argument de Street, aquest és el seu
plantejament, aquest és el seu dilema, no? El dilema evolucionista que vol plantejar. Quines solucions hi ha? Quines solucions hi veig jo? Una solució que és, en el fons, la que Street agafa és la de rebutjar el realisme moral, d'acord? O sigui, nosaltres veiem aquest dilema, veiem aquesta tensió entre, entre una explicació evolutiva i el realisme moral, doncs hem d'escollir una de les dues coses, ens abandonem al realisme moral, no? Adoptem l'escepticisme moral o adoptem algun tipus d'antirealisme moral, no? Bàsicament, abandonem la idea de que hi ha efectivament fets morals objectius que són veritat amb independència del que nosaltres opinem, no? Amb independència de l'opinió humana. És una opció, d'acord? És possible. Molts autors creuen que és massa costosa, sí? És a dir, que el realisme moral d'alguna manera és una posició massa bàsica del que sembla que l'experiència humana ens està dient sobre la realitat, sobre l'acció, etc. Per tant, si un cert argument em porta a abandonar el realisme moral, sé que hi ha algun error en algun altre cantó i he d'abandonar alguna de les altres premisses. Abans d'abandonar el realisme moral, no? Abans de reconèixer, doncs, que potser no hi ha res dolent en torturar nens per diversió, sí? Potser no hi ha res objectivament dolent en torturar nens per diversió, doncs abans d'anar fins a aquest punt, doncs potser he d'abandonar alguna altra de les premisses de l'argument, alguna altra dels punts de partida. Per tant, primera opció, rebutjar el realisme moral, és possible, sembla que és un cost massa alt. Quin seria l'altre extrem? Doncs l'altre extrem seria dir, bueno, vale, el problema aquest ens l'està portant la teoria de l'evolució, doncs neguem la teoria de l'evolució, d'acord? Hi hauria gent que estaria molt contenta, però sembla que aquesta és, òbviament, una solució científicament inviable, d'acord? Tampoc podem prendre aquesta solució. Què podem fer? Bueno, podem fer una cosa que a mi m'agrada fer sempre que tinc problemes i és anar a veure si Aristòtil ens pot ajudar. I jo crec que, com a mínim, ens pot aportar alguna cosa que sembla que podria ser una mica de solució. Jo no ho tinc gaire clar, jo els explico i aviam què els hi sembla. Si vostès recorden del que hagin après d'Aristòtil, Aristòtil té una ètica, no? L'ètica Nicòmac, el seu fonament de l'ètica és que el propòsit de l'ètica és esbrinar, primer, quin és el fi últim de l'ésser humà, no? El que ja anomenen la eudaimonia, la felicitat. No m'agrada la traducció de felicitat, però bueno, la realització, la planificació de l'ésser humà, i llavors veure quins són els mitjans més adients per tal d'assolir aquesta felicitat, aquest fi últim. I el que Aristòtil fa, diguem, al llarg de tota l'ètica Nicòmac, que és buscar pistes de quin és el fi últim de l'ésser humà justament en la naturalesa de l'ésser humà. Val? Hi ha una frase d'Aristòtil que sempre m'ha semblat molt divertida, em sembla que és en el llibre 7è o en el llibre 6è de l'ètica Nicòmac, hi ha un moment que diu, lo bo és diferent per l'home i pel peix, no? Dius, molt bé, Aristòtil, jo hagués pensat en qualsevol altre animal abans que pensar en els peixos, però mira, ell va pensar en el peix, llavors, lo bo és diferent per l'home i pel peix. Què vol dir això? Crec que vol dir el següent. Si el fi últim d'una certa criatura està connectada amb la seva naturalesa, si nosaltres tenim criatures de naturaleses diferents, obtenim que els seus fins últims també seran igual de diferents, d'acord? És a dir, el bé no pot ser igual per un ésser humà que té X naturalesa que per un peix, per una granota, per un llop, per una formiga que té X naturalesa diferent. El bé està lligat amb la naturalesa. Llavors, què podríem fer si adoptem una perspectiva aristotèlica per fer front a aquest problema? Podríem fer el següent. Podríem, d'alguna manera, mantenir la idea de que el nostre sentit moral ens està informant d'un cert bé moral objectiu, però matisaríem que ens està informant d'allò que és bo, des del punt de vista moral, per nosaltres, per éssers que tenen la naturalesa humana, per éssers que tenen una naturalesa com la nostra. En aquest sentit, les intuïcions morals bàsiques, que d'alguna manera ens surten espontàniament perquè ens les ha donades la natura,
ens estarien apuntant a què és lo bo per nosaltres, però no necessàriament hauríens de donar-nos informació de què és lo bo per qualsevol altra espècie racional, sigui de la naturalesa que sigui, d'acord? Llavors, d'alguna manera, si tornem a la meva experiència mística, potser el que diria Aristòtil, si hagués tingut el plaer d'entendre Hegel i desbloquejar aquesta possibilitat de viatjar a un altre molt possible, hagués dit, doncs sí, és que tot això que està dient la formiga és correcte, és lo moralment correcte, però per les formigues. El que està dient el llop és lo moralment correcte, però pels llops. El que està dient la mantis és lo moralment correcte, però per la mantis. No? És a dir, diria d'alguna manera, podem mantenir la idea d'una objectivitat de la moral, però restringida a les diferents naturaleses. No? És una solució, d'acord? Crec que és coherent dintre d'un marc aristotèlic. Crec que té certs problemes, perquè, per exemple, sembla que hauríem d'abandonar la idea... O sigui, sembla que nosaltres pensem, o voldríem pensar, com a mínim, no?, que certs dels nostres judicis morals, certes de les nostres intuïcions morals, s'apliquen de manera universal o s'aplicarien de manera universal a qualsevol criatura racional que existís, no? O sigui, si nosaltres ara descobríssim una altra espècie, una espècie alienígena racional en un altre planeta, doncs coses com està malament torturar, està malament violar, està malament X, sí? Pensaríem que també s'aplica respecte a aquestes altres persones, no? Respecte d'aquestes altres d'aquests altres éssers racionals, no? Llavors, en cert sentit, sembla com que algunes de les nostres intuïcions, potser sí que podríem dir que només tindrien validesa per l'ésser humà, no? Però altres sembla que no, altres sembla que les volem estendre d'una manera molt més universal, que les volem estendre o que ens agradaria d'alguna manera estendre-les a tots els éssers racionals, no? Estic pensant, per exemple, en Kant. Kant té algun tros de la crítica de la raó pràctica on sembla que està dient, tot això que estic dient és universalment vàlid per qualsevol ésser racional, no? I és molt curiós que no digui tot això és vàlid per als éssers humans, no? És com si Kant ja estigués pensant en la possibilitat fins i tot de que existissin altres éssers racionals i ell d'alguna manera està dient també serviria per ells, no? Coses com l'imperatiu categòric, etc. No? Llavors, la solució aristotèlica és una possibilitat, crec que té aquesta conseqüència desagradable, no? Que, per exemple, nosaltres estaríem davant o estaríem davant de pues això, del totalitarisme de les formigues i per molt que quelcom dintre nostre ens estigués dient això està malament, hauríem de pensar no, això és el que està bé per les formigues racionals, no? Per les persones que són de naturalesa de la formiga. No? I clar, això pot arribar a ser més pertorbador, no? Si un comença a pensar doncs, bueno, i potser podria haver-hi un ésser que tingués una naturalesa tal que torturar nens per diversió sí que fos bo per ell, etc. No? Llavors, jo crec que ja hi ha una cosa com a mínim a explorar, és una cosa que jo no tinc clara, la opció aristotèlica em sembla interessant, però no tinc clar si acaba de realment donar en el clau. Val? Llavors, veiem aquestes tres opcions. La quarta opció, que també sembla que és molt evident, seria abandonar no ja l'evolució, no ja el realisme moral, sinó abandonar el naturalisme, no? Perquè penseu que Street tot el seu argument l'està plantejant des del pressupost d'una evolució naturalista, és a dir, una evolució no guiada per cap intel·ligència, però això són dues coses, no és només la teoria de l'evolució, és la teoria de l'evolució més certa cosmovisió filosòfica, una cosmovisió filosòfica naturalista, no? Si nosaltres abandonéssim aquesta i adoptéssim, per exemple, una cosmovisió filosòfica teista, on sí que tenim un principi intel·ligent que d'alguna manera està al darrere del procés evolutiu i l'està guiant i està d'alguna manera garantint que els seus resultats finals, bueno, no finals, però els seus resultats sí que s'adecuin amb aquesta veritat moral que ell coneix d'una manera independent, sí que podríem, d'alguna manera, mantenir tant l'evolució com el realisme moral. No? De fet, això, si no m'equivoco, Street ho reconeix, no? O sigui, d'alguna manera ve a dir no, el meu argument és un problema per al naturalista realista, no? És a dir, és un problema per a aquella persona que és realista moral, que creu en l'evolució i que és naturalista. Però no és un problema per una persona que
no és naturalista, perquè una persona que no és naturalista escoltarà l'argument i dirà sí, ja, però és que en la meva cosmovisió no hi ha només les forces de l'evolució en joc, sinó que també hi ha una altra força transcendent i intel·ligent que té accés a aquesta veritat moral i que d'alguna manera és provident sobre la realitat i que és la que garanteix que aquestes, d'alguna manera, que ens posen les situacions evolutives que acabin donant lloc a aquelles intuïcions morals bàsiques que realment s'adequen amb la veritat moral o que donen peu precisament a que la posterior reflexió pugui depurar-les del tot, no? Aquesta és una altra possibilitat. I l'última possibilitat que jo veig, després m'agradarà molt sentir, diguem, què és el que pensen tots vostès, és la següent. Ens quedem amb la teoria de l'evolució, òbviament, ens quedem amb el naturalisme, ens quedem amb el realisme moral, però modifiquem el naturalisme de manera que li introduïm un principi del valor, d'acord? Això és una cosa que, de la qual jo parlo en l'últim, no? Cunya publicitària, en l'últim capítol del meu llibre que vostès poden adquirir, jo en parlo d'aquest tema. Últim, no, el penúltim. Això en la literatura es coneix com a axiarquisme, d'acord? Axiarquisme ve de la unió d'axios, que és valor en grec, i arquisme, arche, principi, val? Llavors és una teoria filosòfica segons la qual és una mica platònica, d'acord? O sigui, no sé si vostès recorden, Plató, al República, quan està parlant de les idees i tal, de la jerarquia de les idees, diu, i la idea suprema és la idea del bé, i la idea del bé és la que dona l'ésser a totes les coses, no? I que sempre m'ha semblat fascinant, no? Llavors, podríem, d'alguna manera, sense necessitat d'acceptar totes les extravagàncies del pensament platònic, podríem intentar, potser, adoptar aquesta idea de que hi ha una mena de principi del valor impersonal, no intel·ligent, per distingir-nos de la cosmovisió teïsta, però que seria aquell tercer principi, no?, dintre de tota la història evolutiva, que seria el que estaria, d'alguna manera, garantitzant la fiabilitat de l'instrument final, no?, l'instrument del sentit moral final que obtenim gràcies a l'evolució, no? I un autor que planteja molt bé aquesta opció és Thomas Nagel, per exemple, és ateu, en una obra que em sembla que es diu La mente i el cosmos, La ment i el cosmos, Mind and Cosmos, i el que planteja, i justament específicament ho fa en referència a l'argument de Street, o sigui, ell realment diu, això que plantejaré ara, gran part de la motivació que tinc per pensar que és així és l'argument de Street. Ell diu, hem de reconèixer que d'alguna manera, a més de les lleis de la física, no?, que la ciència descobreix i tal, hi ha el que ell anomena unes lleis teleològiques, sí? Teleològiques, del grec telos, de fi, que d'una manera misteriosa és com que orienten els resultats possibles del desenvolupament del cosmos cap a aquell resultat en el qual hi hagi un augment del valor a l'univers, no? És a dir, és com les lleis de la física, diu ell, deixen obertes moltes possibilitats i llavors hi hauria aquestes altres lleis addicionals, noves, diferents, que assignarien una major probabilitat a aquells resultats possibles que acabessin portant a un augment del valor a l'univers, no? Llavors, com que és més valiós aquell univers en el que hi ha éssers capaços de reconèixer el valor, de reconèixer el valor de les coses, de reconèixer la veritat moral, etc., tindríem aquesta garantia a priori, d'alguna manera, de que el procés evolutiu sí que acabaria donant lloc a un sentit moral que seria fiable, com a mínim, sí? Seria com a mínim fiable. Per què? Perquè ja no estaria en joc només les forces pròpies del procés evolutiu que, entre cometes, en l'única cosa que estaria interessada és en la supervivència i la reproducció, sinó que hi hauria en joc un altre principi, un principi del valor que asseguraria, garantiria, d'alguna manera, que el sentit moral resultant estigués en consonància amb la veritat moral objectiva. D'acord? Bé, jo estava pensant en totes aquestes coses i finalment, doncs, em vaig despertar. Resulta que tot havia estat un somni, sí? Amb la mala sort que se'm va oblidar completament quina era exactament la clau per entendre la filosofia de Hegel. No vaig tenir temps d'apuntar-ho ni res, per tant, per això estic parlant avui d'això i no d'aquella altra cosa que hagués estat molt més revolucionària. Però crec que aquesta és una experiència, doncs, que justament posava, o a mi almenys, no?, em va posar sobre la taula aquesta gran pregunta d'escolta, aquesta història evolutiva que expliquem
sobre la nostra pròpia espècie, té algun efecte sobre aquestes intuïcions morals bàsiques que tots tenim i que tots pensem que realment ens estan informant d'una veritat moral objectiva? No, quines possibles solucions hi podríem donar? I aquí us ho deixo, i si teniu alguna pregunta o podem discutir, m'agradarà molt veure quines impressions teniu sobre aquest argument de Sharon Street. Bé, doncs jo tinc dues preguntes. La primera seria en relació a que, d'entrada, jo reconec que efectivament pot haver-hi un problema pel que fa a compatibilitzar l'evolució per selecció natural amb el realisme moral tal com acostuma a entendre's. Però jo em pregunto si, en tot cas, no hi hauria una manera de compatibilitzar-la amb una idea que no implicaria realisme moral, però que ens permetria, en tot cas, parlar de coses objectivament bones i dolentes en cert sentit. I m'explico ràpidament. La idea seria que, si bé no hi hauria una mena de bé, diguéssim, abstracte o mal abstracte que poguéssim reconèixer mitjançant les nostres capacitats cognitives, crec que sí que podria haver-hi, entenent l'evolució i en un context naturalista, podria haver-hi la idea de que ja, o sigui, l'espècie humana ha evolucionat per selecció natural de tal manera que la major part d'ésser de l'espècie humana comparteixen una sèrie de valors que li venen per la via evolutiva, i podríem dir que objectivament observem que el que anomenem bo és el que aquesta majoria està fent en base a aquesta... que ve per la via de la selecció natural. Per exemple, a l'espècie humana, la immensa majoria no ha evolucionat de tal manera que sigui que tinguem la tendència a menjar-nos a la nostra parella sexual, com fa la mantis religiosa, no? O que tinguem la tendència a abandonar els nostres fills. Aleshores, encara això ho dic sobretot pel fet que comentaves de que podria ser molt conflictiu o molt costós abandonar el realisme moral, però jo penso que podríem seguir tenint converses respecte a lo moral o no moral, simplement tenint en compte com majoritàriament ha evolucionat l'espècie humana. Això seria una primera pregunta, i molt breument, si se'm permet fer una altra. L'altra respecte a quin paper juga el teisme en tot això, perquè el que jo em plantejo és que no sé fins a quin punt el teisme resol la qüestió del problema que implica si hi ha un realisme moral o no. Entre altres coses, ho plantejo pel el famós dilema d'Eutifront, que coneixes molt bé, i que consisteix en que, bé, si hi ha un bé i un mal que són objectius i que podem reconèixer mitjançant les nostres capacitats cognitives, un hipotètic Déu, clar, si simplement aquest Déu, diguem que és bo perquè està reconeixent mitjançant les seves capacitats cognitives un bé i un mal que són objectius, aleshores no cal Déu perquè hi hagi bé i mal, perquè són fenòmens objectius d'alguna manera inexplicable, però que Déu les reconeix. Si Déu està, diguéssim, dictant, està decidint el que és bo i el que és dolent, aleshores no seria pròpiament objectiu el bé i el mal, perquè seria una decisió arbitrària d'un subjecte, que seria Déu, i estaria la tercera opció que acostumen a agafar els teistes clàssics, que és que el bé és la naturalesa de Déu. Però aquí és on vull plantejar un problema relacionat amb el que has comentat, no? Amb la qüestió de que el Déu, que seria el bé, diguéssim que no sé com compatibilitzar-lo amb el que observem de la realitat, perquè jo veig que al final, l'opció aristotèlica, per exemple, que has plantejat, tot i que ho has plantejat com una manera de salvar el realisme moral, crec que el que planteja és una multiplicitat de morals. Hi ha la moral de les formigues, la moral dels peixos, la moral dels éssers humans, i sabem que aquestes morals estan en conflicte constantment, perquè estan xocant, és a dir...
la, no sé, la ovella tendeix a sobreviure i el llop tendeix a matar l'ovella. O sigui, diguem, la natura és una guerra constant. És una guerra i estem en total conflicte. Aleshores, jo no sé si seria conflictiu posar un fonament de la realitat que sigui Déu i que té una naturalesa bona amb el resultat que observem, que és aquest conflicte de morals i de coses que xoquen unes contra les altres. Aquesta seria... Vale. Aviam. Lo primer, si realment, vale, si realment no podríem mantenir el realisme moral, senzillament donant-nos compte que l'evolució ha dotat a la majoria d'éssers humans del mateix tipus d'intuïcions bàsiques, llavors podríem seguir tenint discussions sobre lo bo i lo dolent en base a això, no? Jo no crec que sigui que realment això resolgui el problema per lo següent. Perquè fins i tot, o sigui, el problema segueix estant allà, no? Fins i tot, sí, l'evolució ha dotat a l'espècie humana o a la majoria d'éssers humans del mateix tipus d'intuïcions morals bàsiques i nosaltres podem discutir sobre quina acció s'adequa millor a aquest conjunt d'intuïcions morals bàsiques que tenim, la pregunta segueix sent, vale, però aquest conjunt d'intuïcions bàsiques és veritat o no és veritat? Sí? I l'argument el que t'està dient és que el seu origen llença molta sospita sobre la seva veritat, no? O sigui, el seu origen el que fa pensar és que aquesta sensació d'obligació moral que tenim és més aviat una il·lusió evolutiva, sí? Que la tenim perquè va ser avantatjosa per la nostra evolució i per la nostra reproducció i supervivència, no? Per tant, aquest punt, o sigui, tot i que és veritat, estic d'acord amb el que dius, que seguiríem podent tenir, en cert sentit, discussions morals, crec que seguiria sent un abandonament del realisme moral quan un es dona compte de l'origen d'aquestes intuïcions. No? O sigui, realment crec que no, això no salvaria el problema. Respecte a lo segon, és molt més ampli, vale? Llavors deixa'm dir alguna cosa relativament breu i molt insuficient, vale? Que seria lo següent. L'argument no ataca tant, això potser ho hauria d'haver explicat millor, però no ataca tant la idea de que hi hagi veritats morals objectives, sinó que ataca més aviat la idea de que nosaltres hi puguem accedir. Val? Llavors, no és un atac a la realitat de la veritat moral, sinó que és un atac al coneixement moral. Llavors, amb independència de com se solucioni tot aquell tema, la idea és que, a menys que un tingui una mena de principi del valor, si li vols dir Déu perquè afegeixes que és personal i és intel·ligent o no, és igual, val? Però imagina que diem sí. A menys que un tingui un principi independent que sí que tingui accés a aquesta veritat moral objectiva i que pugui providentment ordenar els aconteixements, a menys que tinguis això, sorgeix aquesta sospita sobre el coneixement moral. Sí? Per què? Perquè l'eina bàsica que tenim per accedir a aquests fets morals no ens genera cap confiança, justament pel seu origen evolutiu. Vale? Tota la resta és més complicat, vale? En plan, com es soluciona el dilema de Deutifront i tal, ja és més complicat i entraríem en altres qüestions. Però jo crec que, o sigui, si t'hauria de respondre així breument, et diria això. El problema és sobre el coneixement moral i amb independència de com se solucionin totes aquelles altres coses, crec que es mantindria, a menys que tinguis un principi del valor que estigui d'alguna manera ordenant tot l'altre. No? I el que havies dit sobre... què havies dit d'Aristòtil i... Bueno, és igual. Sí. Clar. Sí, o sigui, si l'aristotelisme fos veritat, vale? O sigui, suposem que és correcte, vale? La tercera opció que jo deia, que jo no ho tinc clar, vale? Suposem que és correcte. Si fos la correcta, no tindria per què haver-hi cap problema, no? Si no és la correcta i Déu existeix, el que esperaríem és que jo no es donés, sí? Però que no es donés en el sentit de... O sigui, en el sentit com ja no es dona, perquè no hi ha un conflicte entre sistemes morals irresolubles degut a la diferent evolució de diferents espècies en el món real, almenys que sapiguem, sí? Potser en altres planetes descobrim, però fins que això no ho descobrim no ho podem com afegir a la nostra avaluació, d'acord? ¿Vale? Bueno,
voy a hablar en castellano. Vale. Estic aprenent català, però la meva llengua és francès i encara no estic. ¿Se podría de algún modo buscar discrepancias entre los dos conjuntos, el conjunto de las reglas morales que vendrían de una evolución darwiniana y el conjunto de las supuestas de un realismo moral? Me costa creer que no puede haber alguna que todos estaríamos de acuerdo para decir que no tiene ningún sentido en términos de evolución y reproducción. No, una, los seres humanos, igual hay situaciones donde un animal mataría a 5 para que otros 5 vivan y los humanos no lo haremos. Algo del estilo. No sé si has pensado en este tipo de cosas. Yo no lo he pensado, me ha surgido ahora. Vale, es una buena pregunta. No lo he pensado. Yo todos los ejemplos en los que he pensado se me ocurrían explicaciones evolutivas en términos de una ventaja evolutiva respecto a la reproducción y la supervivencia. Ni que sea, o sea, a lo mejor no es de los propios genes, pero sí que es del grupo mayor, ¿no? Entonces creo que siempre se podría dar ese tipo de explicaciones, ¿no? Supongamos que no, ¿vale? Supongamos que hubiera una, que encontráramos una intuición moral básica que no pudiera tener ningún tipo de explicación evolutiva en esos términos. No sé muy bien, o sea, tendríamos que ver primero cuál, ¿vale? ¿Cuál es? Y si a partir de esa podríamos llegar a reconstruir solamente a partir de esa, ¿sí? Distintos sistemas morales que serían los que querríamos como mantener. No lo tengo claro. Sería un argumento en contra de su teoría, digamos, ¿no? Es decir, mira, hemos encontrado una que es absolutamente impensable pensar que esto tiene alguna ventaja. No sé, lo tenía que pensar. Podría ser, o sea, se me ocurre, intentando ponerme en los zapatos de Street, diría, a ver, mi argumento no excluye que pueda haber errores, ¿sí? De alguna manera, que se le pueda escapar a la evolución alguna intuición moral básica que realmente represente una desventaja evolutiva, quizás, o que no represente ninguna ventaja evolutiva. No tengo claro que eso realmente, a lo mejor le quitaría fuerza, pero no sé hasta qué punto. O sea, tendríamos que ver quizás en el caso concreto, encontráramos el ejemplo concreto, cómo afectaría eso al argumento. Hola, bona tarda. Bona tarda. Espero que et trobis molt bé. Gràcies. Que sí. Escolta, amb tot el meu respecte, penso que es parteix com una mena de fal·làcia, no sé quin nom li podries donar, que ens tenim moltes més diferències amb la resta de les espècies, animals, amb els animals, que semblances. I jo penso que s'hauria de plantejar a l'inversa. Jo tinc, a banda de que, bueno, això ja està dit des de l'antropologia, que compartim un 95% dels gens o 98% amb els ximpanzés, jo penso que tinc, a vegades tinc molt més semblances amb una formiga, amb un lèmur, amb un peix, que amb alguns éssers humans en concret. I el que a mi trobo aquesta similitud i m'agrada, no? I és un tipus de comunicació, és que necessitem nutrir-nos, necessitem defecar, som sociables, necessitem el grup, tot i que també ens agrada estar sols, però sempre haurem d'algun moment comunicar-nos. La comunicació és essencial. I això passa en totes les espècies, d'alguna manera. Copular, descansar, dormir, etc. I aleshores, això per una banda. Després, Aristòtil també considerava que el fi, el darrer Aristòtil, va dir el fi, el nostre fi ha de ser la contemplació del bé. I aquí ja començava a ser un Aristòtil més platònic. Aleshores, aquest bé podria substituir la idea de Déu, però clar, és molt abstracte. I els filòsofs pequem d'abstracció. I no m'ho vull allargar més. Només una altra nota, un altre punt, que seria
l'evolució de les espècies, Darwin va dir que era per construir, i Nietzsche també s'hi va apuntar, una millora, no? Una millora de les nostres capacitats, d'un ésser futur més, no només adaptat, sinó com molt més resistent i empoderat. Però veiem que no és així. Veiem que hi ha quantitat de trastorns mentals, anorèxies, conductes autolítiques, pèrdua del sentit, etc, etc. O sigui que penso que els animals han sabut i saben sobreviure molt millor dintre d'aquest cos que tenen, no? Perquè nosaltres coincidim també amb la part instintiva i hauríem de trobar la satisfacció en la nostra part instintiva i no deixar i no permetre que les idees se'n vagin i hem d'estar dintre del nostre cos. Quan trobéssim una satisfacció amb el sexe, amb les relacions amistoses, amb el menjar, etc, etc, igual no ens menjaríem tant el tarro d'una manera abstracta. Em sap greu, si m'he allargat massa. Gràcies. Bueno, moltes gràcies. O sigui, és veritat i és important, no? Com tu dius, que hi ha moltes similituds entre els éssers humans i la resta de les espècies. Efectivament, no som en plan radicalment diferents. Hi ha moltes coses en comú. El que passa és que crec que l'argument de Street té una certa saviesa a l'hora de fixar-se en les diferències. Perquè el que ens està dient d'alguna manera és que les condicions sota les quals han evolucionat les diferents espècies són tan diferents que si nosaltres haguéssim evolucionat sobre altres tipus de condicions, haguéssim acabat amb intuïcions morals completament diferents. Potser algunes haguessin estat iguals, potser algunes haguessin estat iguals, però la gran majoria, o almenys les que considerem més importants sobre el tracte a les persones, etc, etc, sembla que són molt susceptibles a les influències evolutives. I això és el que ella està dient, que quin tipus de confiança podem tenir en una eina que tan fàcilment hagués pogut donar uns resultats completament diferents, no? No ho sé. A tu. Gràcies. Enric, moltes felicitats per la conferència. M'ha encantat. No estoy seguro de haberla entendido en todos sus detalles porque el argumento es complejo en sus variedades. Me ha encantado tu cita de Aristóteles de lo bueno es diferente para el hombre y para el pez. Cuando yo tenía 13 o 14 años tenía peces tropicales en mi casa y cuando había peces que eran vivíparos o que ponían huevos que estaban fecundados y típicamente había que separar al pez hembra que había producido esos huevos porque si no se los comía. Yo entendí que, claro, que esto en la naturaleza espontánea era un río y el pez pone los huevos y los huevos tienen su vida por el río. Claro, y contrasta mucho con la conducta habitual de los humanos que cuidamos a nuestra progenie. No sé qué es. Mi pregunta, además de aportar este ejemplo de los peces tropicales, es, yo tiendo a pensar que la moral es algo cultural. O sea, que nosotros pensando, y de hecho evoluciona, y rechazamos la esclavitud, y no todos los seres humanos, nosotros sí. ¿Tienes alguna objeción a pensar que la moral es cultural? ¿Eso va en contra del realismo? Primero, muchas gracias por ese ejemplo. Te lo voy a robar, lo voy a utilizar en otras charlas. Así que muchas gracias. Respecto a pensar que la moral es cultural, yo creo que no hay problema para el realismo moral con pensar que la moral tiene una dimensión cultural, pero creo que sí que sería un problema pensar que es completamente cultural o que es solo cultural. Porque la idea del realismo moral es que hay una serie de hechos o verdades morales que son las que son, con independencia de la opinión humana, ¿no? Entonces, con independencia de lo que cierta cultura haya terminado determinando qué es lo correcto, esa cultura puede estar equivocada o puede estar en lo cierto, ¿no? Entonces, creo que, o sea,
Creo que es correcto lo que tú decías, que efectivamente hay una dimensión cultural en la cultura y hay un progreso cultural en la... En el dirimir ciertas cuestiones éticas, pero sí que creo que sería problemático considerar que es todo cultural o que es solo cultural. ¿Sí? ¿Vale? Gracias. Ja tinc un parell de preguntes. La primera, quin paper jugaria en aquest debat l'utilitarisme de Peter Singer amb les seves posicions sobre l'avortament, els drets dels animals no humans, el vegetarianisme? I de l'altra, com es podria justificar l'existència o moralitat d'un déu que no ha passat per cap procés evolutiu? Vale, la primera pregunta. Quin paper juga l'utilitarisme de Singer? O sigui, pensa que és un argument que d'alguna manera és com... És un argument independent de la discussió metaètica. ¿Vale? Per què? Perquè justament el que està atacant és les eines bàsiques que els filòsofs fan servir per defensar l'utilitarisme, el deontologisme, l'ètica de la virtut, etc. No? És a dir, en la discussió ètica, d'alguna manera, el que intenta fer el filòsof és val, jo tinc totes aquestes intuïcions sobre el bé moral i vale, vaig a intentar desenvolupar-les de la manera més coherent possible, etc. Singer què fa? Doncs Singer parteix d'una intuïció bàsica de que el valor està en l'ésser sensible, no? És a dir, que el que té valor és la capacitat de sentir plaer, sentir dolor, etc. No? Llavors, és aquesta intuïció moral bàsica la que l'argument de Street posa en qüestió, perquè la posa en qüestió justament en la idea de que tingui una connexió amb la veritat, no? Llavors, clar, això d'alguna manera el que fa és li treu les eines completament als diferents filòsofs que estan discutint sobre els seus diferents sistemes, perquè ja no poden apel·lar a res que tingui les garanties suficients com per ser veritat, no? Llavors, l'únic que queda és, bueno, l'escepticisme moral, no? O l'antirealisme moral, que és la idea de que no, pues, bueno, els valors són completament culturals o el que sigui, no? I la segona pregunta, perdona, repeteix-me-la, si no t'importa. Sí, com es podria justificar en aquest context l'existència o moralitat d'un déu que no ha passat per cap procés evolutiu com nosaltres mateixos? Vale. Jo crec que en aquest context això seria un punt a favor, no? Perquè pensa que el que està generant el problema per Street és justament el fet de ser resultat d'un procés evolutiu que no té supervisió per cap tipus d'intel·ligència o principi del valor. Si jo el que tinc és un ésser intel·ligent, etern, absolutament perfecte, immutable, etc., doncs aquest ésser pot tenir accés a quina és la veritat moral i no necessita haver rebut les eines per accedir a això d'un procés en el qual realment no es pot confiar perquè et doni les eines correctes en aquest aspecte, no? Llavors, entenc que això seria un punt a favor. No tinc clar que sigui un punt en contra, saps? Ui. No sé si anava a vostè. Jo? Sí? D'acord. Sí, després. Doncs bé, jo anava a preguntar, posicionant-me en la quarta proposta que ha anunciat abans, en la visió teista, diguéssim, a mi em sorgeix un problema que d'alguna manera em retornaria a la problemàtica inicial, perquè assumint que existeix doncs, una veritat externa, un déu, també entenent-ho d'una manera personal, que guia el procés evolutiu, ens trobem actualment, al llarg de la història, que hi ha hagut doncs, diverses expressions de déu i que això ha suposat doncs, un panorama similar al que podríem entendre com les mantis, els llops i els peixos, és a dir, trobem humanitats diferenciades que cadascuna té la seva pròpia moralitat. Entenc que tots parteixen d'unes intuïcions morals iguals, perquè parteixo d'aquesta visió teista, però em costa d'entendre de quin déu estem parlant i quina solució hi ha això. Si entenem una visió catòlica, ortodoxa, escolàstica, entendríem que amb Tomàs d'Aquino hi ha el final de la història moral i que el que proposa ell seria doncs, realment el realisme moral i que el món s'adapta allà, s'adapta a la seva visió. Aquesta visió, al meu parer, és una mica fluixa, però llavors també
si acabo entenent una mena d'essencialisme religiós en què tota religió té part de bondat i veritat, també m'acaba de fallar perquè no acabo d'entendre llavors, no acaben de cohesionar aquests contents. Llavors, no sé quina és la resposta, però m'agradaria conèixer què en pensa. Sí, digue'm si he entès bé la teva pregunta. Estàs dient d'alguna manera, vale, okay, veiem tot aquest desacord entre hipotètiques espècies racionals pel que fa a la moral, però i què passa amb el desacord real que existeix entre diferents grups humans? Vols dir això? I com entraria? O sigui, t'estàs centrant en això? Vale. Sí. O sigui, jo crec que... no és tan problemàtic aquest aspecte perquè, d'alguna manera, o sigui, el desacord que hi pugui haver és un desacord que no és completament insoluble, sí? Perquè en la mesura en què l'ésser humà com a espècie comparteixi aquells punts de partida bàsics que li estan informant d'aquesta veritat moral, sí? Amb el temps, la discussió i la reflexió, si ja partim de que aquests punts de partida són més o menys encertats, doncs hi ha una certa garantia que una mena de procés reflexiu pugui arribar a uns resultats més o menys correctes. Val? I les diferències es podrien explicar per altres tipus d'influències corruptores. Sí? Però llavors la influència corruptora no estaria en el punt de partida, sinó que seria més externa a la moral, no? Pràctiques culturals aberrants que en un moment donat es socialitzen i que, com que ja estan socialitzades, no es posen en qüestió. Sí? Però això ja no és un factor corruptiu que estaria dintre del propi impuls reflexiu moral, sinó que seria més extern. Vale? Llavors, en aquest sentit, no ho trobaria tan problemàtic. Vale? No sé si et serveix. Llavors, estaríem, per tant, parlant d'un progrés evolutiu moral, també, i que llavors la societat actual és pitjor que la societat que vindrà en un futur a nivell moral? Vale, no necessàriament. O sigui, estaríem parlant de la possibilitat d'un progrés cultural, pel que fa a la moral, no? No necessàriament sempre la societat del futur seria millor que la del passat, perquè, d'alguna manera, com que estem parlant, diguem, de coses que tenen a veure amb la llibertat humana, etcètera, etcètera, pròpiament parlant no hi ha res garantit a aquest respecte, no? El que està garantit és que amb els passos correctes i els punts de partida correctes un pot apropar-se com a mínim apropar-se a la veritat, no? Com a mínim està garantit que les eines de les que disposem de manera bàsica són les adequades. Vale? Vale, ja. Sí. Bueno, gràcies per la conferència. Gràcies. Jo, de tot el que s'ha comentat, ara precisament i després, i també estic d'acord amb l'última pregunta que has fet, a mi el que em preocupa és de dir, bueno, podem partir de la hipòtesi de que Déu es busca i cada un el troba o no, però no és el gran problema. El problema és que Déu existeixi entre nosaltres. Però això. Llavors, des de l'origen dels temps s'ha anat evolucionant l'humà, i els animals s'han anat adaptant amb el canvi. Darwin deia no és el més fort, és el que millor s'adapta. Com ens estem adaptant nosaltres ara? Això és un caos que anem a la destrucció. Llavors, jo el que penso, i la pregunta serà o és, si ara tinguéssim algoritmes que ens permetessin recopilar el que ha sigut el bé i el mal amb distintes espècies, animals, humans, etc. L'instint, la raó, tot això, que és impossible que nosaltres ho puguem avaluar, però potser algoritmes sí, i algoritmes que tinguin la possessió d'aquest algoritme sigui de el Big Brother o gent que pugui fer de nosaltres una eina de destrucció o de... Jo crec, i no m'allargo amb això, però jo la meva pregunta aquí és, creus que anirem a la destrucció amb tot això que tenim nosaltres del bé al mal? No sabem ben bé què és el bé per uns, el mal per uns altres, etc etc. I ara, amb el canvi climàtic, que un s'està adaptant, i els animals també, les plantes s'estan adaptant, que no parlem de les plantes, però les plantes també són sers vius, són seres. Són criatures, les plantes també.
Llavors, amb tot el que veus, l'experiència aquesta que tens de la moral, els dilemes, de voy por la derecha, voy por la izquierda, ara què faig? Mato la formiga o no la mato? Què faig? Mato la mosca o no la mato? I anem a, amb tot això, pensa que ho estàs posant amb un algoritme o sèrie d'algoritmes, amb un supercomputador d'aquests, i una persona que pugui dominar o una empresa que pugui dominar, ens pot portar a la destrucció, com ha passat en molts països, i per això és, o molts planetes i moltes coses, país tan etern i tan gros, tot això, que potser al final dius, al final acabarem destruint-se. Tu com ho veus, això? A mi m'agrada dir que no sóc pessimista, sóc realista, no? Que és el típic que diem els pessimistes. Llavors, li has fet la pregunta a una persona molt pessimista. Llavors, depèn una mica de com m'aixeco pel matí, no? De vegades sí que penso que anem molt malament, d'altres vegades tinc una mica més d'esperança. Llavors, honestament, no ho sé. Jo no crec que posar les coses dintre d'un algoritme vagi a ajudar-nos gaire, no? Perquè, de fet, en el fons ve a incidir una miqueta sobre el mateix problema. M'agrada molt aquest exemple que has posat, no? Perquè suposem que ho posem dintre d'un algoritme, no? I li confiem en aquest algoritme la solució del problema. Llavors, vale, però quin és l'origen d'aquest algoritme? Qui l'ha creat? Amb quin propòsit? Etcètera, etcètera. I això jo crec que més que fer-nos confiar en els resultats de del que ens digui, ens hauria de fer desconfiar, no? Llavors, jo ho veig negre, però també, bueno, tinc aquells moments optimistes que dic, bueno, esperem, aviam què passa, i ja corregirem el curs si cal, no? Però complicat. Gràcies. Bé, doncs, com dèiem, amb aquesta resposta perfecta i amb aquesta mica d'optimisme, tancarem ja l'acte d'avui, no sense abans donar gràcies una altra vegada al públic, donar-li gràcies també una altra vegada a l'Enric i recordant-vos que des de la secció de la filosofia de l'Ateneu estem fent molts actes. Demà mateix ve la Clara Ramas i el Graf Tontaner a parlar de nostàlgia, així que esteu tots convidadíssims i res, espero veure-us sovint per aquí. Merci.